La Raquel Córcoles és una reusenca que ja fa una colla d'anys va emigrar a Madrid per acabar els estudis de periodisme. Allà ben aviat es va adonar que, com diu ella, era massa moderna per ser de poble i massa de poble per la gran ciutat. I en lloc de patir en silenci aquesta contradicció, va decidir explicar-la amb el personatge de Moderna de Pueblo. I sembla que el fet de ser de les Terres de l'Ebre i viure envoltada de modernets li va servir per constatar que los capullos no regalen flores i per radiografiar els hipsters més aviat pedants a Cultureta, la novel·la gràfica. Ara, en plena crisi dels 30, publica Idiotizades, un cuento de empoderadas. Per això nosaltres avui la volíem rebre al plató de l'Àrtic, perquè ens agraden les fades i ens agraden encara més les dones amb poder. Raquel Córcoles, Moderna de Pueblo, benvinguda a l'Àrtic. Ho dèiem, que vas marxar de Reus a Madrid, vas anar a estudiar una beca a Sèneca de periodisme, després vas entrar a treballar en publicitat, però clar... Com entres en el món de la il·lustració, en el món del còmic? Perquè en principi no era la teva principal o la teva primera vocació. No, jo vaig intentar a l'era del fotolog, em vaig obrir un fotolog com volia pujar vinyetes, però es van quedar en tres vinyetes dolentíssimes i ho vaig abandonar com la majoria dels projectes que s'abandonen. I uns anys després, quan ja estava treballant a l'agència de publicitat, estava cremadíssima, supermal pagada, explotada, i vaig començar a mirar beques, que és el que sempre em porta el següent pas. I vaig trobar una beca de còmic del Carnet Jove, hi havia de foto, de mil coses més, i vaig dir, vinga, va, el còmic, que me'n recordo que vaig fer-ho fa temps. I em vaig presentar, que faltaven 3 mesos, vaig preparar 3 tires i em van seleccionar com a finalista. Llavors era presentar un projecte de llibre i vaig dir, ostres, no sé on m'he ficat perquè dibuixar un llibre sencer, sense saber dibuixar, no sé com ho faré, però jo vaig presentar les 5 pàgines pel concurs. El Facebook me'l vaig obrir per apujar i per tenir més força. Ja com a Moderna, com a Moderna de Pueblo, ja. Soc de poble. Val. I per promocionar-lo, perquè vaig escriure a l'Aleix Xaló, que és l'autor d'Espanyistan, vaig dir, dona'm algun consell, tu que has guanyat. I ella em va dir, els importa molt que et sàpigues vendre, perquè si no el llibre es quedarà podrint-se a la llibreria. I vaig dir, doncs m'obro un Facebook, obligo tots els meus amics de tot arreu a fer-se fans, i ja vaig com amb aquesta idea de tinc una pàgina amb 500 seguidors. Què va passar? Que en sec la pàgina, 500 seguidors, que eren tots els meus amics, es va començar com a duplicar en setmanes de les 3 o 4 vinyetes que havia pujat. I jo vaig tornar en plan, ostres, no m'ho pensava que això generés tant interès. Clar, ho expliques que de seguida la Moderna de Pueblo va petar les xarxes socials, estava inspirada en les teves experiències, en les experiències de les teves amies, en l'experiència del teu entorn. Però jo m'imagino que ara no, però al principi, quan les primeres vegades que dibuixaves, tenies pudor en algun moment? Sí, primer perquè jo era molt tímida i quan em veia en ambients de moderns el que feia era fingir que m'enterava de tot. I fer Moderna de Pobla va servir per dir, ei, no en tinc ni idea, ¿vale? I ho escric aquí, ho explico aquí. Per mi va ser una alliberació. I quan vaig veure que era exactament el que tothom necessitava i pensava, doncs jo vaig dir, buah, és com desfogar-te i que damunt tothom diguis, ei, jo també, vas així. Què passa? Després amb els capullos em regalen flores... Sí que vaig haver de trencar una mica amb els prejudicis familiars, així com una mica tradicionals, perquè el tema de que hagis tingut una vida sexual normal de qualsevol tia a la ciutat, allà resulta, doncs, home, pels teus avis, pels teus pares, és una mica incòmode d'acceptar i de llegir amb tanta naturalitat. I vaig dir, què faig? No escric la veritat perquè no ho llegeixin 4 persones que potser s'haurien fins i tot d'adaptar a la nova manera de la que som les dones, ho faig igualment. I va ser com el punt de ja, aquí ja m'és igual que expliqui, ja ara mateix quan escric ja no penso mai en que ho llegirà ma mare, mon pare, mons avis, ja no hi penso en això, ja escric el que m'agradaria explicar sense tenir en compte això. Marxar a Madrid va ser un punt d'inflexió en la teva vida, això ho has dit. T'has plantejat, però, en algun moment allò de dir, ostres, tinc ganes de tornar al poble, tinc ganes de tornar a Reus. O al poble o a... Tu ets de poble o no? Jo soc de poble. I tornaries al poble? No, ni com ja. Vale, ho és.
Però hi ha molta gent que li agafa, sí. Això. Més o menys, quan fas ja. Els 30 o fas els 35, sí. Que els agafa la dèria de no, sí. Necessito retrobar-me amb la naturalesa, sí. I vull marxar a viure, no sé, hi ha gent que té com uns lligams i una vida que sempre ha trobat a faltar, sí. Des de que es va mudar, i per mi va suposar el contrari. La típica pel·lícula de que t'alliberes, sí, i per sí. Fi em vaig sentir que ja no tenia ulls observant-me tot arreu, que ens coneixem tots, i va ser redescobrir-me. Llavors... Reus no és un poble petit, exacte, eh? Allà, un poble que deu tenir 100.000 habitants o així. A Reus em maten quan dic soc de poble, clar, però és l'expressió de sentir-te un sí. Lloc més peque. I, vamos, jo m'encanta anar a Reus, però a la setmana ja tinc ganes de la vidilla de la ciutat i no ho sé. Òbviament, quan veus els preus del lloguer, sí, dius, sí, per què? Sí. Vic aquí, quan treballo tot el dia a l'ordenador i podria estar pagant un lloguer en una casa enorme a Reus. Però, bueno, clar, depèn de les perspectives vitals, clar, personals, sí, i professionals que un sí, tingui. Jo he d'anar a eventos i enterar-me de exacte, que es porta exacte, de moda. Escolta, com portes el tema de fer anys? Perquè el tema de sí. La crisi dels 30 també s'hi entreveu, sí. en el llibre. Sí, home, més que res, no és perquè jo em senti gran, és perquè et comencen a plantejar-se dubtes com... Clar, quines són serà? Les neures de la crisi dels 30? Quines serien? Mira, el meu grup d'amigues està dividit. Amb amigues que s'estan embarassant, quasi alhora, i s'estan anant a viure a les afores, hipotecant, i les amigues que estan, no com els 20, ja pitjor, en plan... Sí, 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 sí. O que s'han acabat sols, han deixat relacions llargues, sí. I estan en plan de segona joventut... han estat de viatge, acaben de tornar... Bueno, estan cremant la nit, vaja. Bàsicament, estan fent Los que puguis no regalen flores 2. Dic sort que, si fóssiu escriptores, teníeu aquí per una enciclopèdia. I clar, jo estic al mig, estic amb una parella estable, jo no vull ser mare, jo tinc una vida professional que m'encanta i m'omple moltíssim, i ara mateix no sé cap a quin camí, cap dels dos em m'encaixa. Llavors dic, quina és la tercera... La tercera via, no? Jo crec que la crisi dels 30 també es deu aguditzar per l'idiotitzades que estem, justament. Precisament en el llibre ens parles d'aquest procés d'idiotització al que estem sotmeses les dones i del que ens hem de lliurar peti, i jo crec que d'una manera immediata. Jo crec que estem... Els meus llibres de fa 5 anys ja estan quedant machistes, ja estan masclistes, estan desfassats. Sí, has vist algunes de les vinyetes sí, que però perquè hi ha hagut una mena de despertar global, de que hi ha molts temes que s'han començat a parlar a poc a poc, però en sé que les redes socials esclata tot i ens han arribat com molts missatges de però coses que no veiem. Però podria ser que llavors aquest llibre tu d'aquí 20 anys el veiessis masclista? Ojalà, és que si no el veig masclista serà que no m'ha evolucionat res. Llavors jo espero que aquest llibre pues, li passi exactament el mateix que l'altre, igual que li ha passat a la feina de Maitena, que quan va començar sí. Era transgressora i ara sembla masclista, però sí. És per l'evolució sí. Que hi ha hagut a la societat, però en aquell moment era transgressor, perquè reivindicava una dona forta. Jo, ojalà, perquè és que si no vol dir que no canvia res. El que més ens idiotitza és la por. No, ens idiotitzen els missatges que ens donen del que està vist com l'èxit social en una dona. Llavors nosaltres ens esforcem molt per tenir l'èxit social com ells volen que sigui. I dic ells o elles, però comptant tota la societat, quan al final no tindria per què ser així. Jo crec que ens falten referents de dones que no semblin models, que hagin triomfat. Tu mira les portades d'un Esquire i mira les portades d'un Cosmopolitan. Sí, sí. No tenen res a veure l'home d'èxit amb la dona d'èxit. Falta homes d'èxit d'Esquire, perquè m'entenguis, no? Fins a quin punt les pel·lícules de Disney en tenen la culpa? Perquè tu parles d'això. Home, tenen la culpa perquè hem somiat, les hem vist mil vegades i mai amb una visió crítica. Si tu tens una filla i li vols ficar al Disney perquè és preciós i tot és bonic i és un univers que t'absorbeix, genial. Però explica-li quan tingui l'edat d'entendre-ho que no ho has de deixar tot per un home, com fa la Sirenita, que no has d'esperar adormida fins que algú et desperti amb el seu amor, sinó que has d'espavilar, nena, i fer mil coses, i anar una mica doncs, criticant o observant els missatges que no s'han d'anar apujant. Clar, parlem dels personatges del llibre. Ara anomenades a la Sirenita Pescada, que és la que ha abandonat una mica més el grup per una parella, perquè té un fill, diu coses com tener un hijo cambia tus prioridades, nunca me he sentido tan feliz y no quiero perderme ninguno de sus momentos. Es planteja reduir-se la jornada. És potser un d'aquests encanteris de la societat, no? El fer-nos creure que renunciant a la nostra vida
social a la nostra vida professional per dedicar-la a una criatura, serem més feliços i farem més feliç a la criatura. Exacte. I és fals. Aquest missatge que se'ns ha repetit de que no hi ha res més bonic, no hi ha res més màgic, que t'ompli més, que per fi et sents realitzada, jo no me l'he cregut mai perquè ma mare des del principi m'ha dit ojalà no t'hagués tingut amb el bon rotllo, vale? Ma mare em deia el mateix, exactament el mateix. Llavors, jo no me l'he cregut mai, però molta gent sí, i si no t'has plantejat que potser no és veritat, et pots donar una bona hòstia. Jo tinc amigues ara que han deixat molt de costat la seva vida per tenir fills, i ara que ja el tenen diuen, m'he oblidat de moltes coses, ara les voldria fer, i ara justament tinc tanta feina pel fet de ser mare que vaig tard, o que no arribo a tot. I estan agobiades. Tenim una altra persona, que és la Zorricienta, que seria el cas oposat. Sembles una mica físicament, Sí, ho he vist. Aquesta no té parella ni que la matin. Exacte, és la tia que separa totalment sentiments de sexe, que és algo que jo no he sabut fer mai, perquè jo et conec un tio una nit i si me'n vaig a casa si vés pensant que, vamos, que és un amor i que durarem mil anys... I ella és el contrari, en plan, tal com tradicionalment els homes ens han vist a nosaltres, en plan de, va, per aquesta nit, perfecta, ella també és per autosatisfacció. Aquesta objectivització, que normalment només és de l'altre costat, doncs ella és una dona que ni sent remordiment, ni culpa, ni sent que s'estigui gastant, ni que hauria d'estar reprimint-se perquè, si no, els homes no la veuran com a nòvia, tampoc no té aquesta necessitat d'amor masculí, no? Sinó que ella se sent molt plena amb la seva vida i els homes els té quan li ve de gust. I l'altre personatge, la Gordinieves? La Gordinieves seria... Que és la teva musa, perquè aquesta sí que és una amiga teva. És l'antiprincesa i... És que és la tia a la que... Està basat en una amiga meva, ens vam conèixer, érem superdiferents, el primer dia va ser com, uf, he de viure amb aquesta tia en sèrio, i ella pensant el mateix de mi, i al final ens vam anar acoplant, en plan, polos opuestos que s'atrauen, i jo vaig intentar canviar-la en plan de, aquesta noia em necessita, vine, en plan, pel·lícula de Betty la Fea, no? Tu em necessites a mi, i amb els anys, amb molt de temps... Clar, amb tot el despertar feminista que damunt a nosaltres ens coincideix amb crisi dels 30, me n'he adonat de lo equivocada que estava i lo idiota que vaig ser, que en realitat ella era la dona a qui hem d'aspirar. Una dona és que a ella li importava zero totes les coses que a mi em preocupaven per ser una senyoreta, per ser la noia perfecta, per agradar a tothom. Ella és que li importava... gens agradar-li a la gent. Ella vivia la vida i era la seva preocupació. Mai havies dibuixat personatges amb traços grossos, diguem-ne. Com gordis, no? Sí. Sí, el que passa és que era més per falta de... Jo no sé dibuixar, jo he après a dibuixar a partir de la beca. Llavors jo vaig aprendre a dibuixar el cos de la Moderna i el que feia era quasi el mateix cos de la Moderna li dibuixava tots els personatges femenins, perquè m'entenguis. I com que estava molt limitada, perquè cada dibuix em costa moltíssim, jo ja m'havia entrenat en aquest sentit fins que des de fora em van avisar, no? Em van dir, escolta, sempre dibuixa gent de la talla 36, per que m'entenguis. I jo, ostres, doncs és veritat. Però un dia, el dia que vaig dibuixar aquest personatge va ser sense guió, per gust. En plan, em venia molt de gust, de dir, ah, tinc temps per dibuixar. Però inspirant-te en ella, eh, ja, en la teva amiga. Bueno, inspirar-me una mica, que es va fer cada mà de les corbes, vam començar a veure-ho com algo guai, es va començar, sempre ens ho havien relacionat com una mena de pecat, i em sé que va sortir el moviment body positive, i a mi se'm va contagiar. A part, jo havia engordat com a 8 quilos en aquella època, i era que tot encaixava, no? En plan, a veure, per què estàs dibuixant només personatges d'una talla que no tens tu per començar? I res, i així va sortir i em vaig enamorar del dibuix quan el vaig acabar, saps? En plan de, va, li he d'una vida, és que vull que parli. Anem a veure un vídeo, si et sembla, ara sobre la Moderna de Pueblo. Mañana ponte guapo, que vienen los clientes, ¿eh? Uy, ponte el tejano este que te hace culito. Jueves. No sé, como que le falta algo, ¿no? Le falta fuerza, empuje. Hay que echarle más ovarios. Viernes. Que a estas alturas digan que no hay igualdad en el trabajo me parece un poco de machinazis. ¿Te cambias por mí una semana y me lo cuentas? Clar, tu que treballaves en una agència de publicitat, això t'havia arribat a passar alguna vegada o què? Home, clar, totalment.
i coses pitjors que al final tampoc no fiques perquè tampoc vols entrar en la guerra de sexe absolut. Sembla que les coses estan canviant una mica en tots els casos que han sortit d'abusos sexuals a Hollywood, per exemple. La gent se n'atreveix més. N'hi ha un que és el Lucy Kay, que ens desdol una mica més, oi? Bueno, és que ja ho pronuncio fatal i li dic Louis C.K. No. Quasi que no t'he entès. Però és que justament s'obre un debat interessant entre el que és l'art i el que és l'artista. Perquè, clar, s'han cancel·lat un munt de... Ja, però ara mateix és molt important tenir-ho en compte. Potser en una altra època, doncs mira, que cadascú jutgi, però si no se'ns dona credibilitat i no se li dona importància a aquests temes i no es prenen represàlies, seguirem donant el missatge de no passa res, tampoc és tan greu, saps? Llavors ara mateix és important, i encara que em foti que no poder veure noves temporades de Louis C.K. i que damunt també m'ha agradat el seu missatge de disculpa, però dic, mira, és el que toca. Perquè és que si no semblem les pirades que ens queixem per tot. I llavors ara han dit, no, aquí no ens estem queixant per una tonteria, això ha de canviar, i aquests pues, pagaran, els hi ha tocat amb ells, i també està bé que es vegi que hi ha gent molt guai que també cau en aquestes coses, perquè de vegades sembla que només són els dolents... Sí, els psicòpates. Exacte, és algú molt malalt. No, gent amb molt de cap, gent amb molt de talent, que també es creu per damunt. Va, última part de l'entrevista. És un qüestionari que es diu el qüestionàrtic. Et diré una frase, m'has de respondre amb àrtic si és veritat. Vale. Antàrtic si és mentida. Sí. I ho argumentem una mica. Genial. Diu així... Per cada comentari positiu que llegeixes a les xarxes socials, hi ha 50 trolls. Àrtic o Antàrtic? Antàrtic. Què fas amb els trolls? Et responc? Sí. Vale. Doncs res, prendre-m'ho amb molta maduresa. No, abans m'afectava moltíssim, però moltíssim, en plan de tancar-me a casa plorant. Sí. I ara és com... Dic, la gent està fatal, perquè com que jo mai he fet un comentari així. Si t'agrada alguna cosa, un follow, gratis. Sí. Doncs dic, mira, te fot una mica. Et foten molt si tenen raó, si et ratlles, en plan, ostres, té raó. Si és un insult gratuït, doncs pues, adéu. Següent. Les teves germanes són unes autèntiques ratllades, àrtic o antàrtic? Àrtic. Segueixen el teu camí, doncs? Sí, és que elles m'ajudaven molt. Una és dissenyadora gràfica, que es va... i l'altra és una tia superingeniosa, llavors jo les tenia com... Ajudeu-me amb el guió tu, i ajudeu... Sí, o 4 anys menys. I ajudeu-me a... Ajuda'm amb el dibuix, Esther, ajuda'm amb el guió, Sandra... I al final vaig dir, ei, m'esteu ajudant moltíssim a mi, però vosaltres també podeu fer alguna cosa. I just la dissenyadora tenia el treball final de carrera i va decidir presentar el projecte de les ratllades i va tenir continuïtat. Va, l'última. La vida nocturna de Madrid és plena de culturetes sense interès, àrtic o antàrtic? Antàrtic. És que res, perquè també donem sempre la imatge de que els joves són molt buits i tal, i de fet crec que quan vas creixent ets més cínic, però quan ets jove tens moltíssimes inquietuds i interessos reals, no? Òbviament sempre està el factor de lligar i d'utilitzar-los per el que t'interessa, però hi ha moltíssimes ganes de fer coses i d'interessar-te per les que fan els altres. Hi ha més models de Barcelona o Madrid? Jo crec que hi ha uns models més bohemis a Barcelona, o jo li dic així, i més rockeros o més trash a Madrid. Bueno, molt bé. Moderna de Pueblo, Idiotizadas, un cuento de empoderadas, editat per Zenit Editorial. Que vagi molt bé. Moltes gràcies.